Què tal? La setmana ha començat força tranquil·la, però amb més núvols durant la tarda, amb l'arribada d'aquest front càlid que avui ens ha de creuar. En parlarem, però primer veiem aquestes imatges que vostès ens feien arribar de com s'aixecava el dia, per exemple, a l'àrea de la Plana de Vic, vista des del Puig Segordi. Avui la Plana de Vic sense aquesta boira, que és relativament freqüent en aquestes contrades. També els estratocúmuls, que aquest matí, en alguns moments, fins i tot deixaven el cel força amenaçador sobre la ciutat comtal, vista des de Collserola. I aquest halo solar, aquest fenomen òptic, que quan arriben aquests núvols alts que porten cristallets de gel a les capes més altes de l'atmosfera, doncs de tant en tant permeten veure aquests fenòmens òptics. Veiem també les imatges del satèl·lit per veure com al matí els núvols eren més abundants cap al sud del país, amb aquest vent de mestral que feia créixer aquests núvols de sotavent de les muntanyes i aquest vent de mestral que feia que a la meitat sud del litoral doncs les temperatures es mantinguessin avui força altes. A Tarragona, a Torredembarra, a Alcanar, per exemple, hem vist valors al voltant dels 25 graus de temperatura màxima. Però aquests núvols també que creixien cap al nord-est han fet que aquí baixessin les temperatures i fins i tot ens han deixat algun ruixadet. Ho veiem amb les imatges del satèl·lit. N'esperàvem algun cap a l'interior de les comarques de Girona, així ha estat, però també n'ha crescut algun cap a l'àrea del Pirineu més occidental. Poca cosa, tot plegat, fenòmens gairebé anecdòtics. Les imatges dels mapes isobàrics ens mostren el front càlid que avui ens ha d'acabar de creuar, el front fred que ens visita demà, que tampoc és que hagi de ser massa actiu realment, però sí que a la tarda podrà afavorir el creixement d'algunes nuvolades. Per tant, demà esperem que al matí bàsicament es mantingui el cel serè, amb alguna pinzellada de núvols prims, poca cosa, encara força tapat al vessant nord del Pirineu, amb alguna petita precipitació de matinada, boirines que desapareixeran ràpidament ja a primeres hores del matí i de cara a la tarda creixement de nuvolades, especialment a les comarques del nord, nord-est del país, en aquests sectors amb alguns ruixats, especialment a l'interior de les comarques de Girona, que localment podran anar acompanyats d'alguna tempesta. Temperatures una miqueta més altes que demà tornaran a arribar en molts casos als 22-23 graus, cap al sud del país fins i tot en posta arribarien fins als 25 graus de temperatura màxima. I els propers dies, entre dimecres i dijous, intervals de núvols i dijous potser algun ruixadet a punts del nord-est, però amb temperatures que precisament a partir de dijous ja tendiran a recuperar-se. Això és tot, ho deixem aquí de moment.